Molt bones a tots i totes, una excursió molt esperada des de fa molt temps. Ens desplacem a l'interior de Catalunya, concretament a Osona, al nord-est de la comarca, al petit poble de Rupit, una zona molt muntanyosa i molt escarpada. Una sortida molt completa d'uns 16 quilòmetres de recorregut circular, on baixarem per un grau, el de la Donada, de dificultat molt senzilla, visitarem el famós Salt de Sallent, ens remullarem els peus a la riera de Rupit i tot seguit pujarem fins al Collet de Mala Frenada, als peus de la Gollola de Rupit, i pel camí de Pederneres ens arribarem fins al Pla del Roquer, ens refrescarem a Sant Joan de Fàbregues, on recentment ha obert un restaurant, i acte seguit tornarem a pujar fins al mirador dels Bassis i les tombes antropomorfes, on dinarem, i finalment tornarem a Rupit tot passant per l'ermita de Santa Magdalena, on tindrem unes vistes panoràmiques del poble. El pont penjant el van construir l'any 1945 els artesans rupitencs Francesc i Pere Rovira, ferrers, Salvi Vila, paleta, i Joaquim Marçal, fondista, amb l'objectiu de salvar la riera, que tot formant un congost encercla la població de Rupit. Amb el temps, el pont ha esdevingut un atractiu més per als visitants, que no es deixen perdre l'emoció de creuar un pont que penja. L'origen de la vila de Rupit es remunta a l'any 1000. El moment de màxim esplendor de la vila fou entre els segles XVI i XVIII. De fet, les cases de pedra i els carrers estrets d'aquest període es conserven en l'actualitat. Els croissants grans, amb o sense xocolata, no són exclusius de Rupit, els trobem a altres punts de Catalunya, però segurament fan les delícies dels turistes. Ja hem creuat el poble i deixem l'ermita de Santa Magdalena per la tornada. Ens espera una jornada assolellada, però de seguida ens endinsarem cap al bosc. A davant veiem els companys que ja treuen les càmeres i per què serà? Doncs
La Roca ja treu el nas, serà molt protagonista més endavant amb les cingleres i també els cursos fluvials. En aquest cas creuem l'aigua que baixa del torrent del Saltiri i seguim endavant. Aigua i més aigua, i és que en definitiva anem resseguint la riera de Rupit. Saltants del Rodó, on també hi ha un antic molí. Des de la Font de la Pomareda aprofitem per visitar el Saltant de Sabaters, aquest molt més espectacular que l'anterior. A partir d'aquí el paisatge canvia, observem la cinglera de la Boiola de Rupit, algun dels graus per on baixarem fins a la riera de Rupit, on acabarem mullant-nos els peus per creuar-la, alguns almenys. Els companys ja han arribat al mirador del Salt de Sallent, moment que aprofitem per fer un mos amb unes vistes espectaculars al famós salt. Envoltats de cingleres i el mirador dels Bassis, el punt més elevat de la jornada,
on ens hi dirigirem posteriorment. Volem acostar-nos al Salt de Sallent i és per això que baixem pel Grau de la Donada amb molta tranquil·litat, pas a pas i sense cap dificultat. Arribats a aquest punt, ja som al peu del Salt de Sallent, on tenim una perspectiva espectacular. Ja hem deixat el Salt de Sallent i camí de la Riera de Rupit trobem aquesta balconada amb la Boiola al fons. Ara sí, ja creuem la Riera de Rupit i alguns dels excursionistes ens tocarà mullar-nos els peus. Novament agafem alçada i observem la cinglera de Pujol Ras i el Salt de Sallent, i també el Grau de la Donada per on hem baixat fins a la Riera de Rupit.
Després d'aquesta pujada, agafem un descans, el collet de mala frenada, just als peus de la Guiola de Rupit. Seguim la ruta pel camí de Pederneres, on se'ns obre una nova balconada cap al pantà de Susqueda. Des del mateix camí tenim una vista excepcional dels Cingles de l'Avenc, propers a la zona de Tavertet. I treu el nas també Sant Joan de Fàbregues, cap allà ens dirigirem. Abans, però, ens regrupem al Pla del Roquer, on també hi ha qui es pren el seu descans. Ara sí, arribem a Sant Joan de Fàbregues, on recentment, des del passat mes d'abril, hi ha obert un restaurant. L'església data del segle XI i és d'estil romànic i llombard. Fins l'any 1878 va ser la parroquial de Rupit. Amb tota la informació que trobareu a la pàgina web, veureu que la Núria i en Gabriel s'han fet càrrec de Sant Joan de Fàbregues. Ara mateix ja està actiu el servei de restaurant i properament també estarà disponible l'allotjament. Molta sort! Les tombes dels Bassis, molt a prop ja de Rupit, és el punt més elevat de la jornada i són els únics testimonis d'enterraments oberts a la roca viva que es coneixen al Collsacabra, juntament també amb les tombes d'origen medieval de l'Avenc. Al fons, el Pla del Roquer, on ens havíem desviat per visitar Sant Joan de Fàbregues, i la cinglera de la Guiola. I finalment hem arribat al mirador dels Bassis, el punt més elevat de la jornada, amb els cingles de Puig-al-Ras, una riera de Rupit que creua al mig de les dues cingleres, i a l'altra banda tenim la de la Guiola, novament al Pla del Roquer. Novament parem i contemplem les vistes, ens ho hem guanyat després d'una bona excursió, el que queda ja serà tot baixada fins al punt d'inici. Després de travessar el pont medieval de Can Balaire, arribem a la capella situada a la banda del migdia del poble de Rupit. Es tracta de l'ermita de Santa Magdalena, que havíem deixat pel final i que ofereix una panoràmica del poble excepcional.